Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar de gastronomia i dels primers premis gastronòmics a Tarragona que el Patronat Municipal de Turisme ha creat per donar suport a aquest sector i també en general al turisme del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. Uns premis, un certamen que tindrà lloc aquesta setmana a partir del dia 16 i fins al 19 d'abril al Palau Firal i de Congressos de Tarragona. Saludem Josep Moreno del restaurant Deliranto de Salou, un dels chefs amb estrella Michelin de les comarques de Tarragona. Pep Moreno, bon dia. Molt bon dia. Quins són els objectius, així, a grans trets d'aquesta convocatòria, d'aquests primers premis gastronòmics Tarragona? Bueno, d'entrada, donar valor a la gastronomia de la zona i reivindicar que som un lloc on la gastronomia té un caràcter especial, on té un valor afegit, i la prova la tenim en que fa 15 anys hi havia un restaurant amb estrella Michelin i ara en som 7. O sigui, que és un actiu per la zona i que està en valor. Realment, al fil del que comentes, clar, la importància segurament dels premis o un dels atractius principals és que l'avaleu està padrinat pels que sou els millors chefs de les comarques de Tarragona. En fi, això dona molt prestigi, no? Sí, bueno, la intenció és que no sigui un concurs més, sinó que sigui un concurs que dintre d'un temps es coneixi. Ara és la primera edició i, lògicament, tot costa. I més amb l'època que estem, amb el Covid i amb tots els problemes afegits del dia a dia, però la intenció és que sigui un premi prestigiós i que doni valor a la gastronomia de la zona. Uh-huh. Aquesta zona de Catalunya, Pep, creus que ha estat poc reconeguda, com a mínim, fins ara en aquest àmbit gastronòmic, tot i l'augment d'estrelles Michelin, que ara comentaves? Creus que és una zona encara poc valorada? Bueno, cada dia passa menys, però jo sempre fico un exemple de que inclús hi ha programes de ràdio d'humor on un dels tertulians o dels humoristes se n'enfoten d'ell perquè baraneja Salou. Llavors, jo crec que aquest mite o aquesta manera de pensar que el sud de Tarragona, de Catalunya, Tarragona, les Terres de l'Ebre, són un lloc doncs, més antic, més carca o menys glamurós, no té cap sentit i està en desús i està fora de lloc. Cada dia, lògicament, ens trobem menys amb aquest problema, però encara hi ha aquest aspecte, sobretot amb gent d'edat més elevada, que encara té aquesta reticència del passat, però som una zona privilegiada. O sigui, jo sempre dic que tenim la sort de viure on milers i milers de persones decideixen passar les seves vacances. Mm-hmm. I clar, nosaltres vivim, no passem les vacances, sinó que vivim tot l'any. Escolta, quins són els... Com definiries els potencials de la gastronomia de les comarques del sud de Catalunya? Home, doncs, com a productes, tenim un oli extraordinari, una zona vinícola de les més riques d'Europa. Tenim 10 denominacions d'origen, comptant el cava, amb una zona de 100 quilòmetres de longitud, que és una bestiesa de quantitat de zones vinícoles, amb la qual cosa això demostra la riquesa i la varietat que hi ha. Tenim un lloc natural com el Delta de l'Ebre que ens dona un dels cereals, de l'arròs més important de Catalunya i que és un caixot de Catalunya. Tenim una salsa que ens uneix, que seria el romesco, que des del nord fins al sud es fa servir com a picada, com a salsa per diferents suquets, per diferents plats. Tenim una versió nostra de l'arròs o dels fideus, que és l'arrossejat, que és molt típic de la zona. I després tenim un potencial enorme, que és el mar, la gamba vermella, el peix blau, la tonyina. Tenim molt material, també tenim segurament talent, el talent que tu i gent de la teva generació representeu. Perquè, d'alguna manera, quin és el perfil d'aquest talent de nous cuiners de prestigi de les comarques de Tarragona? El que, d'alguna manera, tu també representes? Home, espero també representar-ho i jo crec que es definiria amb culs inquiets que volem no només que la gent s'ho passi bé menjant a casa nostra, sinó que trobi un valor afegit més enllà de menjar, trobi una experiència, trobi un lloc on recordar durant temps i on recomanar per anar a visitar i a viure un pas gastronòmic per damunt del sol fet de menjar.
Ara, clar, tenim la pandèmia, l'efecte de la Covid que des de ja fa més d'un any suposo que us està afectant molt al vostre sector, però just abans de la pandèmia començàveu a notar precisament des d'aquests restaurants amb estrella Michelin que hi ha un públic de Catalunya i de tot Espanya que pot venir atret per la gastronomia a les nostres comarques? Totalment. No només hi ha un turisme purament gastronòmic d'estels Michelin, sinó que a part hi ha un turisme gastronòmic que el que vol és saber què hi ha aquell lloc, què aporta, quin tipus de gastronomia es feia, què és la part moderna actual que agafa les rels del quilòmetre zero i els transforma i li dona un valor afegit. O sigui, no només els estels Michelin es nutreixen d'aquest turisme gastronòmic, sinó que la zona es veu beneficiada segur d'aquest turisme gastronòmic, que és un turisme de qualitat i que està disposat a pagar una mica més perquè li ofereixis quelcom diferent. Quan es vagi recuperant la situació de la pandèmia, Pep, creieu que podreu recuperar aquest turisme que comentes, aquest turisme que ve aquí precisament buscant la qualitat gastronòmica? Esperem que sí, no sabem si el podrem recuperar, el que sí que estem segurs tots és de que serem un puntal per poder recuperar pas a pas el turisme de qualitat i que nosaltres remarem a favor i ajudarem segur. Per nosaltres i tots els restaurants de la zona que intenten fer del fet de menjar fora de casa un acte no només social, sinó experiencial. Amb aquest context de talent que estem explicant i de productes de qualitat, com dèiem, i també amb aquest context, malauradament, encara de pandèmia, com dèiem, arriben aquests primers premis gastronòmics a Tarragona. Què hi trobarem? És a dir, més enllà dels objectius que comentàvem al principi, Pep, quines propostes feu al públic? Bueno, nosaltres farem diverses demostracions amb la gamba vermella com a fil conductor i els concursants ens oferiran segur plats molt, molt, molt representatius de la zona, molt creatius per lo que hem anat rebent de concursants, perquè la selecció prèvia es fa amb una recepta que s'envia via mail, i el que sí que us asseguro és que trobarem gent amb molta creativitat, amb moltes ganes d'agradar, amb molta il·lusió, amb molta tècnica, i trobarem molta essència de mar i de romesco, de raïm, de fruita i de peix blau i de gamba, que és el protagonista dels premis. El públic podrà assistir presencialment a algunes d'aquestes activitats o pel tema Covid bàsicament tot serà virtual i s'haurà de seguir per streaming? Doncs jo no sé si sóc la persona adient per informar-te d'això, perquè segurament els organitzadors t'informarien millor, però que jo sàpiga sí que hi ha una manera de seguir-ho virtualment i també hi ha una manera de seguir-ho presencialment. El que on agafar les entrades, perquè és amb lògicament amb un aforament determinat, hi ha unes hores determinades amb cita prèvia, no et sé dir com funciona, això és... Ja suposo que el patronat i a la pàgina web ho trobaran la informació. Exacte, sí, tota la informació per la gent que ens estigui veient i escoltant, tota la informació la poden trobar a la pàgina web de Tarragona Turisme, tarragonaturisme.cat, la pàgina web del Patronat Municipal de Turisme. Recordem que el certamen tindrà lloc entre el 16 i el 19 d'abril. Avui, però, amb el Josep Moreno del restaurant Deliranto de Salou, hem volgut emmarcar i hem volgut contextualitzar aquesta cita gastronòmica que és tota una novetat. Josep, acabo. Com preveieu aquesta primavera i aquest estiu des del teu restaurant i, en fi, en converses amb els altres companys? Com el veieu? Bueno, el problema que tenim tots és la incertesa. O sigui, és un panorama incert. Esperem que a partir del juny, com a molt tardà, tinguem una visió semblant a l'any passat, almenys, perquè almenys doncs, tindrem un estiu normal o prop del normal o semblant al d'any passat, ja ho comprem tots. En el cas nostre personal de Deliranto, penseu que nosaltres des del 13 d'octubre seguim tancats, sense les nits, amb el tancament perimetral. Nosaltres que vivim no només de gent de la comarca, sinó gent que ens ve vist de fora, doncs no,
no veiem que puguem donar la qualitat o el seguiment perquè tinguem prou de gent per donar el servei i per poder tindre el personal necessari per donar el servei necessari, i llavors ho veiem incert, però esperem que tot millori i que coses com aquests premis ajudin a que la gent cregui en la gastronomia local i que també val la pena, no cal només anar a Barcelona o a Girona per trobar llocs de referència i xefs que ofereixin coses especials, i creiem que sí, que l'estiu serà bo. Fins a arribar a l'estiu és el que ens fa por a tots. Ens toca malauradament conviure molta incertesa, però en fi, agafant les teves paraules, a veure si l'estiu doncs es consolida una situació de més normalitat i això afavoreix, per exemple, tot el sector gastronòmic de les comarques de Tarragona. Josep Moreno, del restaurant Deliranto, gràcies per posar veu a aquests premis gastronòmics a Tarragona que arriben aquesta setmana a la nostra ciutat. Gràcies i que vagi molt bé. Molt bé, fins aviat. Fins aviat. Josep Moreno, del restaurant Deliranto, com dèiem, un dels xefs amb estrella Michelin de les comarques de Tarragona, un dels cuiners que apadrinen aquests primers premis gastronòmics a Tarragona, que avui hem abordat aquí, al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.